Vale, vídeo prèvia del Betis-Barça. Faig una cara de puta merda, és d'hora pel matí. El puto Barça ara es dediquen a jugar a les 4. Bueno, el Barça, la Lliga posa partits a aquesta hora. Cada any ho fa, però cada any més rares les hores, o sigui, no acabo d'entendre-ho. En fin, partit al Villamarín, Benito Villamarín, un partit complicat, però jo segueixo amb l'RQR de que el Barça és un equip que depèn d'ell mateix. Si juguem al joc que estem jugant últimament, doncs molt probablement passarà com va passar al Mallorca, que són molls, que bueno, no comencem rodant del tot, es va provant, però es va intentant i atacant, tirant les línies super amunt. El Betis és un equip que cap amunt ofensivament, al igual que el Mallorca, una mica el mateix, al igual que el Mallorca ofensivament té xitxa, bueno, xitxa, si li diu xitxa a Víctor Roque, que tampoc crec que sigui un titular indiscutible, però tampoc és el que pitjor rendeix allà. I bueno, estem mirant si tenia la clàusula del miedo, la clàusula del miedo, que només dir-se clàusula del miedo ja és una cosa que al Barça hauríem d'intentar evitar. Què collons, clàusules del miedo, això, a un s'ha dit, no li veig el sentit. O sigui, si tu tens un tio cedit i et fa un partit de l'hòstia contra tu, què més vols? Això és el que vols. Que aquests puntets que s'han d'en de la Lliga al final seran per aquest tio que l'any següent et vindrà a rendir amb tu i bueno, no ho veig tampoc necessari fer clàusules del miedo, a no sé que hagis venut a Messi, clar, llavors però tampoc tens clàusules del miedo, a PSG i jugar a Messi. En fin, hi ha clàusula del miedo i Víctor Roque, pues, en principi tindrà alguns minuts o jugarà a titular o el que sigui contra el Barça. A veure, a mi em fa més curiositat, és una cosa que em dona un al·licient de veure aquest partit, de veure el senyor Tigrinho, a veure si realment val, per alguna cosa val de suplent. Jo no, ja sé que aquest tio no valdrà mai de titular del Barça, a no ser que li vingui una il·luminació divina i es converteixi en Nazario de cop i volta o en Romario i bueno, pues llavors encantats tots de tenir-lo, però com que no passarà, bueno, allí se quedarà segurament. O no és que potser no és que ni el Betis aquest tio, ja et diré. Després, les possibles alineacions no les he mirat. Del Betis, sincerament, és dels anys que menys em sé a l'equip del Betis. Vaig a fer una ullada a l'11 titular del Betis. Sé que està Bellerín i sé que està Tigrinho, quasi que no sé. A veure, ara quan em posi a mirar els noms sí, segur, però hòstia, que és un Betis així que sense tanta identitat, i, hòstia, recordo Betis que si de Nilsson, que bueno, fa anys això, però saps allò que dius, me faltan Joaquín, falten gent de tota la vida al Betis. A veure el seu últim partit, qui no ens va tenir. A mi les prèvies em fan, bueno, estan perquè estan, saps? Però tampoc puc dir molt perquè tampoc estic fent molts vídeos d'altres coses. En fin, Ruiz Silva porter... Ah, mira, Marc Bartra, més ex. Perra, Llorente, Sabarlí, Altimira, sí, el Lo Celso, l'Abde, collons, sí que en tenim uns quants que juguen nosaltres. Bueno, no sé, és un equip que realment crec que defensivament, o sigui, el nostre joc realment els hi pot fer moltíssim mal, i ells depenen d'Abde, de Víctor Roque, Lo Celso, a veure si filtra el passe perquè corrin aquests dos i tirar-nos alguna contra. No crec que siguin els tios més llestos a l'hora de parar un fora de joc. Bueno, jo auguro una miqueta un partit que si se'ns atasca mínim serà una mica Mallorca. No dic que fotem 5 gols i 4 ni 6 ni res, però per mi un partit com el Mallorca es pot quedar 1-3 fantàsticament. És un partit en el qual no veiem al principi una clara dominància del Barça o durant tots els 90 minuts, però que al final el joc constant, al ser una cavalleria de bojos, de penya que va a tope com animals, pues això acaba fent mella a les defenses rivals i acaben fotent aigües, i quan em portes un parell ja d'aquestes i segueixes amb la dinàmica es comencen a posar, se'ls comencen a fer figa a les cames i tot això fa que comencin a passar les cosetes, no? Uns carros, un carro darrere l'altre. Doncs benvingut sigui si anem a camp del Betis i li fotem un carro. Se'ns posarà la segona volta molt, molt, molt a favor, perquè quasi tots els partits de la primera volta, o la gran majoria, els hem jugat fora de casa. I jugar amb el camp recent fet, no, el camp nou, tal, bueno, pot donar un plus
que és molt, molt interessant. A veure, llavors, el tipus 11 que espero jo del Barça, crec que és un partit i crec que amb el tema de rotacions jo, tenint l'estil que tenim, crec que és més intel·ligent tirar moltes més vegades de titulars, de l'equip titular, de l'equip 11 tipo, que per mi és Iñaki Peña de moment, Valde, Cubarsí, Íñigo i Condé. Hòstia, això de fer-ho pel matí, joder. Bueno, Casado, Pedri, inamovibles, Rafinha, Olmo, Lamin i Lewandowski. Per mi aquest és l'11 tipo, i bueno, per Hansi Flick també. I un cop ja comencis a ballar una miqueta al rival i veus que a la primera part els has enxufat 3 o les coses van més a favor i al minut 50 ja pots començar a fer canvis, això és donar descans també a jugadors. Pots donar-li descans a Lamin, pots donar-li descans a Casado, pots donar-li descans a Lewandowski i també m'agradaria bastant veure a Frenkie de Jong jugant més a la posició amb més minuts fins i tot perquè és un tio que ja està convalidat, o sigui, aquest tio hauria de funcionar com un tiro des del minut 1, llavors m'agradaria per dues coses, una perquè funcionés, perquè jo no li vull cap mal a aquest tio, jo vull que tots els jugadors del Barça estiguin a tope i que funcionin perfectament encara no siguin titulars, que sigui sortir i donar el callo, no com aquest capullo. I la segona és perquè si no dona el callo i vol seguir caminant, que com a mínim es vegi plasmat en un partit de titular en què té tots els seus companys del redador corrent com cabrons i ell arrastrant els collons pel terra. A mi això m'agrada. Això m'agrada que em passis amb Busquets, que a vegades deia que vull que el Barça perdi el partit perquè aquest tio es quedi senyaladíssim, i amb el Frenkie també em passa això. Que no surt senyalat? Fantàstic, vol dir que ha donat el callo i que de mig centre ofensiu, diguéssim, una mica més avançat de la seva posició, dona resultats. Si no, pues al puto carrer. Si és que és igual, la gent es preocupa perquè l'únic que us ha de preocupar és el sou d'aquest tio. Que no li traguem molta pasta i que ja ens l'haguem gastat a l'hora de comprar-lo i que no, això no importa. Ja és igual, és com Ferran Torres, que es penseu que vindrà un subnormal més gran que nosaltres amb 60 milions. Ferran Torres, que li donaré una altra oportunitat. No, vindrà la gent amb 15 milions com a molt i si t'agraden bé, i si no, a otro, que n'hi ha molt més bons que ell. Però bueno, això és un altre tema d'altres vídeos, que ara també volíem fer... No he pogut... Com que encara és molt de fum, m'espero que arribi més gener i no hi ha cap pressa. Per tant, coses a dir. Per mi, segueix la dinàmica del Barça de competir des del minut 1, avassallar el rival, les línies cap amunt, el fora de joc ser molt linces, i amb això és el nostre estil de moment, que ens està fent bandera, i a tope, a muerte. Després, jugadors que no són... Hem de diferenciar molt el que és un jugador en formació, un jugador molt jove, inclús menor d'edat, que en tenim diversos, i hem de diferenciar gent com el que he dit, Frenkie de Jong, Rafinha, perquè Rafinha, perdoneu que us digui, és un tio que està fent una molt bona temporada. Però és que se li ha d'exigir això. Rafinha és un tio que per la manera com juga, per la posició on juga i per les seves prestacions, una de les coses que no pot fallar és que hauria de jugar tots els partits d'aquesta lliga. No lesionar-se, no cansar-se, o sigui, tots els partits i gairebé tots els minuts. Perquè aquest tio és un tio que ha demostrat que té molt pulmó. Però té molt pulmó, té xut, és com coses fredes, té coses literals. Doncs literalment has d'estar allà tot el dia donant aquest nivell. No té cap mena de... Rafinha no té aquest plus que et donava gent com Ronaldinho i gent que realment no et participa a l'assistència i al gol, sinó et participa en la jugada també, que et trenca línies, que fot un regate i té dos tios mirant cap a un altre lloc i la porteria està allà. Això Ronaldinho t'ho feia. Això t'ho feia Neymar també, que no cal, potser després la pilota va cap a l'altra banda, la centra i marca. Ell no ha participat a lo visible, a l'assistència i gol, però també ha participat en que la jugada sigués favorable al gol, i això Rafinha no t'ho dona. Rafinha li dones la pilota a 3/4 de camp i no se n'anirà de ningú. S'haurà d'associar amb algú, buscar l'espai, tirar recte un passe i que sigui gol o xuta ell. I això
et limita a ser constantment a aquest nivell. Patapam, patapam, no tens una edat, no tens 20 anys recent fets. Tens una edat que és pam, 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 falles, surts, pam, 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 falles, fora, pam, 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 falles, molts, et canvien per un altre. Ja està. No ens podem enamorar de tots els jugadors del planeta en el Barça. Al igual que passarà amb Araujo quan torni a la lesió, i al igual que passarà amb tots. Christensen, tots aniran passant per un examen terrible. Així de clar, serà un examen terrible per ells. Els joves passen per un examen, els grans per un examen horrible. I és com toca, és com toca. Aquesta gent ha vingut aquí, no ha vingut aquí a que el formem. Un tio de 28 anys, què cony has de formar? Un tio aquest de 28 anys ja està format. L'únic que farà és anar-se'n més a la merda, estar físicament pitjor i prou. Per tant, important utilitzar els partits per anar veient a tot l'equip, sobretot a gent que hauria d'estar al callo perquè s'acosta gener i Hansi Flick té pinta que es fotrà en fila. Si no el gener a l'estiu, però bueno, que tenim aquesta temporada també, perquè això és una altra. I amb això acabaré el vídeo ja. Aquesta temporada tots ens hem oblidat, perquè el Barça, el futbol en general i la vida en general és d'oblidar-te de les coses que passaven fa molt poc. I fa molt poc, al principi de temporada, abans de la pretemporada, a l'equip que teníem, que era el mateix que tenim ara, exposat, tots dèiem, aquest any farem el que podem, o sigui, i veies amb l'equip del Madrid, aquest any ens faran moltíssim mal, amb Mbappé i amb tota la cavalleria de bèsties pardes que tenen sobre el full, sobre el FIFA, sobre el potencial, sobre la targeteta, però després, què ha anat passant? Que ens hem començat a berenar la gent, amb un estil de joc que no havíem vist encara, amb 2 collons d'entrenador que tenim, i anar fent, pim-pam, pim-pam, i ara ho volem tot. A veure, tranquils, o sigui, de moment el que hem fet és demostrar que aquest tio, amb mig projecte, et pot donar una lliga, bàsicament, perquè té constància, a la Champions estem tercers o segons, no ho sé ara, però increïble tot el que està fent, unes quantes relliscades que s'han de tenir, perquè si no, que estaríem aquí a la jornada amb tots els punts sencers i seríem el puto millor equip del planeta Terra, i això tampoc és veritat. Ni amb Guardiola ni amb ningú equip que jo conegui han fet tot de tot, saps? Sempre hi ha partits que rellisques i sempre són partits que menys t'esperes. I, bueno, bàsicament això, és que aquesta hora, joder, de fotre vídeos, de veritat, puta merda, no poden jugar a les 9 com de tota la vida s'ha fet, per l'amor de Déu. En fi, tio, se'm patina el cap. El partit, això, bueno, no sé si anava per aquí, però bueno, en definitiva, és que tampoc cal enrotllar-se gaire més. El que hem de fer aquesta temporada, sí, ja me'n recordo que estàvem dient que no ens hem de... Joder, no ens hem de tampoc encasillar ara que hem de guanyar la puta Champions i la puta Lliga, simplement hem de donar-nos compte que és un projecte que és mig projecte, que el Hansi Flick l'ha exprimit com un cabron, com un goril, i ara mateix pues, també estar atents a tota la gent que flaqueja i a tots els canvis que es puguin produir, a tota la gent que puguem fitxar per millorar l'equip, perquè aquest equip no era el que havia de ser l'equip guanyador, aquest equip era un equip pont, un equip projecte per Hansi Flick, i s'està passant el joc i estem tots flipant. Pues ara és el moment de confiar en tot el que fa ell, de si no posa Lewandowski, si no posa Lamine, ens callem la boca, mirem el partit, i si perdem, ens callem i ens esperem a final de temporada, bàsicament. Quan arribi final de temporada, jo estic segur que Hansi Flick fotrà aquí una tríada, a veure, tu, carrer, tu, em entra pel cul, tu, vine aquí. I serà així. I l'any que ve tindrem un equip més competitiu que el d'aquest any, no en tinc cap dubte. Per tant, a veure què passa, a les 4:15, el Benito Villamarín i la meva porra, que no n'encerto ni una últimament, però a positiu no n'encerto cap. Jo també deia que el Madrid espero parlar-ho ja amb el José, vull dir, el tema d'Mbappé és que dona per tant, que estic disfrutant-ho com esteu disfrutant-ho vosaltres, vull dir, estic mirant el xiringuito i tot, i no m'ho estic disfrutant per mi, ja faré un vídeo. I és que la poden liar més aquest fin de, m'espero a que acabin. Bueno, la meva porra final seria... per confiar... És que com les vaig cagant tants, no sé. Posaré que ens marquen un, perquè... Que ens marca un... Abde no. Abde.
És que Tigriño seria hasta divertit, però no. Mira, l'Altimira aquest, jo veig que marca un l'Altimira, no, és que si el contraatac, mira, ja està, mira, saps què dic? Que Tigriño, tio, ja és igual, me la suda tot, vull fantasia, llavors Tigriño ens marca i segueixo dient que la Min mullarà una puta vegada i tal, amb els passes aquests amb l'exterior que fa i tot no se li pot demanar més, però que mullarà ja, que són parts d'aquestes que a un futbolista li van molt bé, encara els següents partits, que mulli, que es prepari, que venen partits guapos en tema, bueno, importants, tema Champions i tal, segurament arribar lluny. O sigui que la Min marca i 2 de Lewandowski, crec que és el que vaig dir l'altre cop, 1-3 i ja està. I fins aquí, fins que no em surti aquest resultat, aniré repetint. A tu pel cul. En fin, espero poder fer un vídeo després a final del dia dient lo bons que som i la pallissa que ens ha caigut als del Betis. Una abraçada a tothom.